El ple de la Garriga d'aquest dimecres ha rebutjat declarar persona non grata al rei Felip VI, tal com havien proposat Acord, Esquerra i la CUP en una moció conjunta. Els hi ha donat suport Solidaritat, però el Partit Socialista, Ciutadans i Convergència i Unió han votat en contra i Iniciativa s'ha abstingut. El regidor convergent Jordi Pubill ha alegat que han votat en contra de la moció dels seus socis de govern perquè ells assegura que ja han desconnectat d'Espanya. Ha estat el primer ple del convergent Jordi Calatrava, que substitueix Vicenç Guiu al capdavant d'Hisenda i ha promès el càrrec per imperatiu legal, i Carme Ferrarons, que entra en el lloc d'Israel Molinero d'Iniciativa. El ple també ha servit per aprovar els models del registre de béns patrimonials i activitats dels membres electes, que seran els que hi haurà a la web i que tothom qui vulgui podrà consultar. Finalment, s'ha rebutjat la moció que proposava Ciutadans per limitar l'acumulació de càrrecs polítics i s'ha conegut que el deute a 31 de desembre de l'Ajuntament era d'uns 2 milions d'euros.